Aquesta setmana el dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres estarà ennuvolat, el dissabte plora i el diumenge torna a estar ennuvolat. La temperatura màxima estarà al voltant dels 20 graus avui dilluns i demà dimarts i la mínima serà de 17 divendres, dissabte i diumenge. Es nota que la primavera començarà la setmana vinent. El 14 de març se celebra el Dia Internacional de les Matemàtiques, una data per donar a aquesta important disciplina el lloc que la correspon en el món. Cada any es proposa un tema comú que enguany serà matemàtiques per a tothom. Totes les persones tenen habilitats matemàtiques que apliquen en tots els àmbits de la seva vida. Cal descartar la idea que les matemàtiques no són només per als genis o per a l'educació. Les matemàtiques són un llenguatge comú. Uneixen a les persones ajudant a crear vincles entre nosaltres sense importar la geografia, el gènere o la religió. Finalment, el Dia Mundial de les Matemàtiques se celebra gràcies a una proposta de la Unió Matemàtica Internacional, on es va comptar amb la participació d'alguns governs i organitzacions internacionals, a partir d'una resolució a París l'any 2019 per part de la UNESCO. L'origen de les matrioshkes no és a Rússia, és a terres japoneses al finals del segle XIX. Existeixen diverses teories sobre com va arribar a Rússia. La primera diu que va ser durant l'exposició d'art japonès i eren una representació divina. L'altra versió explica que va arribar a una botiga de joguines i el propietari va adaptar a la cultura russa. D'aquesta manera, les figures matriones van ser adaptades a la cultura russa anomenades matrioshka. Aquestes nines simbolitzen la maternitat i la fertilitat, per tant, el fet que una estigui dins de l'altra significa que una mare dona llum a la seva filla i així successivament. També cal destacar que l'any 2001 va ser obert el Museu de la Matrioshka a Moscou, l'únic en el món que dona a conèixer la història de les nines russes. A Albània, els nens i les nenes comencen a anar a l'escola als 6 o 7 anys, que és quan comença l'educació bàsica. L'educació bàsica té 9 graus que es diuen Arsimi Baz, Arsimi Filor i Arsimi Mesem i Ulet. Després hi ha 3 cursos que equivalen al batxillerat d'aquí i es diuen Arsimi Mesem i l'Art Gimnasi. L'any acadèmic es divideix en 2 semestres i s'aprèn l'albanès com a llengua principal i el francès i l'anglès com a llengües estrangeres. L'educació bàsica és gratuïta, però el batxillerat és principalment privat. Si els estudiants no volen anar a la universitat, tenen l'opció de cursar l'ensenyament tècnic que es diu tècnic i dura entre 2 i 5 anys.